Tot, tot, tot sobreva? Doncs això, que els espectadors se'ls xiula que diuen que han fet una obra de teatre de la mítica pel·lícula del 1950 Tot sobreva, del realitzador Joseph Mankiewicz, 6 Oscars de l'època d'entre 14 nominacions, i que el cèlebre director i guionista ja va fer a partir del relat breu de Wisdom of Eve, de Mary Orr. I alguns corren cap al teatre convençuts que hi veuran una rèplica del tàndem en blanc i negre d'Anne Baxter i Bette Davis, però el teatre no pot ser mai el cinema. I el que l'actor i dramaturg Pau Miró fa i no enganya és una lectura lliure al seu gust del clàssic de Mankiewicz per parlar del teatre dins el teatre i per parlar de la vida que inevitablement es fusiona amb la vida del teatre. Si qui hi ha darrere el taló a la direcció és una altra actriu que ha festejat sovint amb el cinema, Sílvia Munt, no ha d'estranyar que la influència cinematogràfica hi sigui en tot el muntatge, ni que en la primera escena la presència d'un mirall pantalla de camerino i una càmera de vídeo en directe no se sàpiga ben bé què hi fan. Una opció que s'entén una mica més en les escenes següents, quan es fa evident allò que deia al principi, que el teatre no pot ocupar l'espai del cinema i que el registre de la filmació d'exteriors i els efectes dramàtics és un registre només permès al llenguatge dels cineastes. Dit això, tornem al teatre, que és el que és el muntatge Eva contra Eva, i que si allà fa més de mig segle eren Anne Baxter i Bette Davis les protagonistes, aquí són Emma Vilarasau i Nausicaa Bonin, qui es fan amb els dos icònics personatges de l'actriu madura i estel·lar i l'actriu jove que ho vol arribar a ser. I és en aquest tet-a-tet on rau la força de la dramatúrgia de Pau Miró i Sílvia Munt, que, malgrat el tàndem protagonista, cau inevitablement cap a l'aura que l'actriu Emma Vilarasau ja fa temps que s'ha guanyat a pols entre els espectadors que la segueixen i que, un fet força inusual en espectacles d'autoria catalana, ja comença a experimentar aplaudiments amb alguns espectadors fins i tot a peu dret. L'atractiu del guió de Mankiewicz Miró és que allò que debaten les dues actrius, la que va de tornada i la que arriba, podria ser també allò que debatessin Vilarasau i Bonin, l'embús generacional que els joves troben per fer-se un lloc en el poc temps que tenen per arribar-hi i ser engolits de nou, i el mur d'acer que molts troben en les generacions que els van davant. Uns i altres actuen, esclar, en defensa pròpia. Però ja ho diu Emma Vilarasau, no tindràs gaire feina, hi ha pocs papers per a dones grans al teatre. Una afirmació que, per oïdes encara joves, sembla més una excusa de mal pagador que no pas una cruel realitat. Aquest discurs sobre el teatre i la vida és el que fa que Eva contra Eva transcendeixi el caràcter d'obra teatral i sigui, més de mig segle després, un motiu de reflexió necessari. Es pot prescindir del talent i l'experiència? Es pot trencar la cadena de la tradició? Qui aprèn de qui? Els joves dels grans o els grans dels joves? No és només el duel entre les dues protagonistes l'eix de l'obra. També hi ha moments entre l'actriu veterana i el crític, Andreu Benito, o l'actriu i el director i marit, Àlex Casanovas, o l'actriu i la seva agent, Míriam Alemany, revestit amb el recurs de l'ambigüitat del somni i la realitat. El que Eva viu en aquesta funció especial ho viu de debò o ho ha viscut només com un somni en el seu interior? Un repte més per als espectadors. Pau Miró, dramaturg, i Sílvia Munt, directora,
s'han conjurat per revestir el seu Eva contra Eva amb pàtina de thriller, amb tret inclòs i uns 10 minuts d'un fals final a peu de platea. Ep, Eva, amb la mascareta, que aporten un breu monòleg que acosta encara més l'aura de l'actriu als espectadors. Els cinèfils només cal recordar-los que tot sobre Eva no els ho explicaran. I als espectadors de platea advertir-los que no hi ha res que agraeixin més que el seu actor o la seva actriu preferits se saltin la convenció de les taules i, fins i tot amb els llums oberts del sala, es plantin cara a cara davant d'ells, ni que en aquest cas sigui per justificar l'espetec final.